Aquí teniu tots els ingredients per fer una escòrpora al forn, inclosos els del brou. Tenim vi blanc, tenim un parell d'escòrpores petites, tenim els caps de les escòrpores pel brou, julivert per la picada, all, ametlles i safrà, també per la picada, una mica de farina, porro, pastanaga, api pel brou i ceba i tomàquet pel sofregit. Començarem fent el brou primer. Normalment el brou de peix primer es tauren les verdures. Sofregir-se una miqueta, ceba, pastanaga, porro, all, una mica. Farem com 5 minuts, més o menys. Tirarem els caps de les escòrpores i donarem un voltejo. El que no tinc a mà és una mica de tomàquet triturat o de pasta de tomàquet, que va perfecta perquè el brou agafi aquell color vermellet. Amb la qual jo crec que a última hora hi posaré una mica de pebre vermell dolç perquè agafi una mica més de color el tema. Després, ara us ho explico. Posem l'escòrpora, una mica de pebre vermell. Ara cobrirem amb aigua i ho deixarem 20 minuts. I després, el seu seria que reposés 20 minuts més. Aquí teniu una mica l'estat de la qüestió actualment. A l'esquerra tenim el brou, que encara no ha començat a bullir. A dalt a la dreta tenim l'aigua per escaldar els tomàquets. I a baix a la dreta tenim la ceba, que ja estem començant a fer el sofregit. Tot és per la salsa, tot és per la salsa. Bé, situació, el brou ja està bullint i el sofregit ja hi he ficat el tomàquet. En el brou, veieu tota aquesta escuma que hi ha, totes aquestes coses? Això s'ha de treure. Fora. Totes aquestes coses les aneu traient perquè són impureses del caldo i farà que no sigui tan bo. Aprofitant que el sofregit encara no està a punt, ni el brou tampoc, anirem fent la picada. Aquí teniu els ingredients, que ja us els he explicat abans, però us els recordo. Una mica d'ametlla, uns brins de safrà, un o dos grans d'all i julivert. Això ho tenim així i ara us ensenyaré el resultat final. La picada feta. Us ha de quedar una cosa així. I en el moment de tirar-la, la deixatarem amb una mica de brou. Hem fet una primera cocció de les escòrpores, les hem tingut 10 minuts al forn a 180 graus. Ara les reservem i quan tinguem feta la salsa, les tornarem a posar al forn amb la salsa. Tenim el sofregit al punt que volem, ara hi tirem un raig de vi, deixem que redueixi una mica, i tirem la farina, remenem una mica més i deixem que es cogui un parell, 3, 4 minuts. Llavors després mullarem amb el brou i farem que faci la xup-xup durant 20 minuts. I aquesta serà la salsa que acompanyarà l'escòrpora. Ho sentiu? El vi s'està reduint. En un minut ja tirarem la farina. Ja hem mullat amb el brou i ara això ha de coure durant uns 15-20 minuts per tenir una super salsa per l'escòrpora. Ja estem a la part final de la recepta. He posat molta salsa perquè així farem la cocció en part també a líquid, al forn però amb líquid. I a la meitat de la cocció, a la meitat dels 10 minuts que queden, li donaré la volta perquè es faci igual pels dos costats. Ja ho tenim a punt. Ara emplatarem, salsejarem i ens guardarem la salsa que ens sobri, que serà bastanta, per una altra coseta. I serà la tenim emplatada. Escòrpora al forn amb una salsa feta amb el cap de la pròpia escòrpora.